Angeleta la Castanyera, a la gent més gran del barri que avui ens ve a acompanyar, no hi fa falta que els hi parli el que ara aquí vull explicar. Ells són com un lloc testimoni. Si ens remuntem a la història, ningú haurà que no recordi, que no la tingui a la memòria. Quan arribant la tardor i caient la fullerada, allí del barri al racó, ella munta la parada. Sota de la llum d'un fanal, al bell mig de la ventada, potser ningú ben cabal allí l'hauria muntada. Cremant del carbó un bon feix, fred i frescor per companyes, per tothom que la coneix, ella torna a les castanyes. Aquest, com uns altres anys, torna a ser-hi l'Angeleta, i els petits diuen als grans que els hi donin la peseta, que tot ho faran molt bé i es portaran de debò, que volen treure's el fred allí al costat del carbó. Les castanyes van menjant o bé parlant entre ella, bocabadat escoltant de l'Angeleta els consells. Ella sap que hi haurà molts que no la podran pagar i guarda per als racons castanyes per regalar. Doncs l'Angeleta no hi vol, que per no tenir diner del noi no quedi ni un sol que no les provi al carrer. Però ara que ha passat, passat el temps i ella ja no està amb nosaltres, volem tenir-la present, el seu record uns i altres, perquè recordi la història, el que aquí avui es parli i que quedi a la memòria de tots els joves del barri.